Hola, soc Andrea Segarra Bueno i el meu projecte es diu Serrapastrosa. És la història d'Àngel, un xiquet que durant les festes patronals del seu poble tindrà que afrontar quin tipus de xiquet vol ser. Jo sóc l'Eugènia Cardona. I jo sóc la Jana Jubert. I el nostre projecte es diu Mare Nostra. I es tracta d'un curtmetratge documental sobre cartes creuades entre diferents joves de diferents punts del Mediterrani. Hola, jo sóc la Caterina Mallol i vinc de Mallorca. M'he presentat al laboratori amb un projecte titulat Terra Roja, on presento un grup d'amics estrangers que visiten Mallorca a nivell de turisme de borratxera. I a través del gènere del terror folk vull experimentar aquesta vivència. Hola, sóc la Bruna Nicolau, vinc de Barcelona, de Sants, i jo presento el projecte de l'Aliè. L'Aliè és un projecte que tracta de totes les infiltracions policials que estan havent-hi últimament en els països catalans, València i Madrid i demés. I aquest laboratori m'ha permès, sobretot, posar sobre la taula els dubtes que jo tenia sobre el projecte i escoltar molt les opinions de tothom, no? I m'ha ajudat, jo crec, a evolucionar el meu projecte, a tenir un diferent punt de vista i a compartir la història i a fer-la més gran. El laboratori m'ha portat aquesta curiositat de voler compartir el projecte amb altres persones, de qüestionar-me, de criticar el que ja tenia treballat, de tenir com altres veus i altres mirades per poder avançar, aprofunditzar en temes que jo potser no n'era conscient. Participant en el laboratori m'està donant, sobretot, tindre l'oportunitat de compartir el projecte i de rebre noves mirades i de tindre una mica el feedback tant dels mentors com de les companyes per poder posar en comú i la veritat que sento que està fent que el projecte pugui evolucionar i sobretot concretar alguns dubtes que jo portava. El laboratori ens ha semblat una experiència totalment enriquidora, no només per venir en aquest entorn privilegiat, sinó perquè ens hem pogut nodrir d'uns grans professionals que ens han fet qüestionar i entendre coses del projecte per poder-lo arribar a fer realitat algun dia, no? I també hem pogut tenir aquest intercanvi amb altres persones de la nostra edat, creadores, i que tenien projectes superinteressants que també ens han permès veure altres projectes, altres iniciatives molt diferents a les nostres, però que ens ajuden també a tenir altres punts de vista, a tenir més imaginació, més creativitat, i com aquest intercanvi també ha sigut supervaluós. Hola, sóc l'Anna Bofarull, guionista, directora i productora, i la veritat és que considero que els tallers en una fase de guió, de desenvolupament, són molt enriquidors, perquè precisament, tot i que a nivell de temps està tot com bastant limitat, permet entrar en elements molt concrets dels projectes i aconseguir diferents visions que fan que sigui un moment com molt enriquidor i que genera elements molt interessants per després poder seguir treballant en un moment com més solitari de la creació. Soc l'Albert Plans, guionista, i la virtut d'un laboratori com aquest és que permet treballar molt a fons i de forma molt intensa els projectes durant un dia sencer, i el fet de compartir aquest espai amb diferents guionistes o cineastes i que entre ells puguin d'alguna manera treballar i comentar la feina dels altres, doncs acaba sent molt, anava a dir productiu, però sí, no? O sigui, realment permet donar-li la volta als projectes, veure'ls des de molts punts de vista, sacsejar-los, no? I això jo crec que és important perquè els hi permet a partir d'aquí continuar treballant amb una mirada nova, no? Amb noves propostes, amb noves línies de treball, no? I que és del que es tracta en definitiva.